només dir que això és més que quasi que el que nosaltres hem demanat. Nosaltres hem manifestat a la nostra manera la inquietud del sector agrari i pareix que això la gent s'ha conscienciat en que és algo que ens hem de sentar i hem de parlar. Quants tractors han participat? Bueno, vostès seran testigos de lo que hi ha hagut jo en estos moments per raó de responsabilitat, estic aquí, però me comuniquen que hi ha possiblement prou tractors perquè el sentiment de tots els llauradors siga reflejat. Vostès seran testigos de lo que... Gracias.